L'exèrcit ha pres la zona sud del port de Sagunt. Tendes de campanya, un hospital, camions i l'última tecnologia, amb un radar que permet vigilar tot el litoral valencià. Tot des d'un punt estratègic, el port de Sagunt, on mai s'havia realitzat un desplegament d'estes característiques. Se ha elegido el puerto de Sagunto por eso, porque nuestro radar tiene más visibilidad del espacio aéreo desde este punto que desde cualquier otro de Valencia. Però no estem en perill, sinó més bé tot el contrari. Es tracta de maniobres rutinàries que fan les forces armades per millorar la seguretat de l'espai aeri, identificant totes les aeronaus que entren o ixen del territori nacional. Les dades obtingudes durant tota esta setmana hacia el port comercial de Sagunt s'incorporen a la base de dades del Sistema de Defensa Aèria Nacional, que serveix per a garantir la seguretat no només dels vols militars, sinó també dels civils. Són exercicis que es fan a diari a la xarxa permanent de control, però que en moments puntuals es realitzen per distintes zones de la geografia espanyola. A més del radar, la missió conté els efectius habituals en este tipus d'operacions. Nosotros desplegamos todo lo que tenemos en la batería de armas, incluido la unidad de sensores, además los lanzadores. Lo que los lanzadores vienen sin misiles y vienen sin munición, con lo cual simplemente es efecto de desplegar todo lo que tenemos en la batería. A la missió del port de Sagunt participen 57 militars, entre vigilants i els encarregats d'estes maniobres, coordinades amb altres destacaments a Bétera i a Alcoi, que sumen un total de 300 persones.